És curiós perquè quan reps un encàrrec on se t'acoten possibilitats i tens una sèrie de condicionants, no? És quan tot el procés creatiu es posa en marxa per buscar de quina manera pots fer la teva una mica, però evidentment sense sortir-te d'aquell marc que se t'ha donat, no? I en la meva experiència com a dramaturga sovint s'arriba a resultats sorprenents per a un mateix, en el sentit que acaben sent personals, malgrat sembli que els condicionants o les normes que has de seguir en un inici eren externes a tu, no? En aquest cas havia de partir de l'estudi de la Rosa de l'O, no? Però a la vegada, tant l'Imma Colomer com la Fina Rius em van deixar molt clar que tingués llibertat per anar per les direccions on a mi em semblés que pogués transitar, no? A través d'aquesta dramatúrgia. I per tant, tot i que hi ha un moment a la funció, no? Que s'ensenya l'esquema comparatiu entre Solitud i Stromboli extret de l'estudi de la Rosa, hi ha tot un seguit de reflexions, d'anàlisis entorn Solitud, entorn Stromboli, que doncs, estan extrets o bé de les lectures d'altres estudis, que són complementaris, o bé del meu propi anàlisi, no? el meu propi acostament a aquestes dues grans obres, no? I, evidentment, amb la creació de tot el substrat fictici a través del personatge de l'Anela Simari, les seves motivacions, el context i la raó per la qual és allà, etc., em donaven moltes altres dimensions, no? Dins de la creació. Ha estat molt interessant veure com el resultat, al final, és híbrid en molts sentits, no? D'una banda és híbrid a nivell formal, perquè estem a cavall entre una conferència i una funció teatral. En bona part l'espectador pensarà que és una conferència, l'espectador molt atent sabrà veure doncs, detalls de personatge des del primer moment que després s'aniran justificant i el personatge va guanyant terreny a la conferència a mesura que avança, però per a mi també a nivell personal és híbrid en el sentit que m'ha permès integrar diferents dimensions de la meva manera d'entendre el teatre i de viure a través del teatre, no? La dimensió acadèmica i la dimensió doncs, més artística. D'una banda, a nivell acadèmic m'ha permès preparar una classe de literatura comparada, però per al teatre, no? De fet, jo he estat professora de literatura comparada per a estudiants d'estudis anglesos a la Universitat de Lleida durant força anys. I, per tant, per a mi era un medi natural preparar-me a una classe d'aquest tipus, no? Però, evidentment, sempre la feia des del meu jo i des de la meva neutralitat com a professora, no? En aquest cas, doncs, havia de traspassar-ho a un personatge de ficció amb una realitat molt diferent a la meva, no? Però l'excusa dramàtica doncs, m'ha permès incloure en una dramatúrgia no només una classe, no? Sinó un seguit de reflexions entorn la literatura, entorn el cinema, no? Que són camps que a mi em fascinen, i també entorn la vida acadèmica, que és un àmbit meravellós, no? Al qual doncs, dedico la meva professió, però a la vegada també és un entorn molt difícil, on hi poden haver una sèrie de laberints que per sort jo no he hagut de transitar o de trobar-m'hi mai, no? Però que com en totes les professions doncs t'hi pots trobar i doncs, que surten una mica, no? en el subtext que s'amaga sota de la conferència de l'Anela Simari. I d'altra banda, doncs, a nivell artístic, doncs, m'ha permès retornar a la idea de crear una dramatúrgia pensada per un context molt concret i veure també els molts ponts que hi ha entre doncs, el fet d'interpretar i el fet de crear un món fictici i el fet d'apassionar-se per una obra literària i de veure, o una obra cinematogràfica, i veure el món o entendre't a tu mateix a través d'aquesta capacitat d'interpretar mons simbòlics, no? O sigui que, en definitiva, ha acabat sent un experiment que he pogut gaudir també des d'una visió personal, perquè té doncs, aquesta unió íntima entre literatura, cinema, món acadèmic i teatre.